de les 11 del matí. Eh, seguim en directe al Mirador per parlar d'una eh, projecció important d'un documental i també d'un curtmetratge avui a les 7 de la tarda a l'Espai Gatassa de Mataró. Una col·laboració entre els autors d'aquests treballs, el documental i el curtmetratge, l'Associació de Veïns del Pla d'en al Rengla i també del de, grup de memòria històrica de Mataró. Comencem amb les presentacions. En primer lloc, la senyora mm, Remei Merchan, la presidenta de l'Associació de Veïns del Pla d'en Boet al Rengla, benvinguda. Gràcies. La senyora Modesta Rodríguez, molt bon dia. Bon dia. Modesta, que és del grup de recerca de memòria, de històrica, històrica, de Mataró. De Mataró. Uh, bon dia, eh? Bon dia. I els artistes, els autors del documental i, uh, i el curtmetratge, que són l'Artur Molina, bon dia. Bon dia director del documental eh, uh, Mi Manzanica. Uh -huh. També a el l'Elio Valero, bon dia. Bon dia. Que és també director del codirector del documental eh, um, Mi Manzanica i del cur Jotas de Barro, que em penso que tots dos sou codirectors. Som codirectors. Dues, dos, sí, eh? colsa, Va. Colsa. Va. i el, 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 Jesús Pellegrin, director de fotografia del documental Mi Manzana. Bon dia. Molt fetes les presentacions, entrem en matèria. I interessem-nos per la feina. Què és eh, eh, Remé? Remé Merchant. I la, la, la Modesta Rodríguez, la Modesta, abans de que parlin els autors del, dels treballs, eh? Uh, en, en, mentre anem parlant també uh, tenim unes imatges que ens van acompanyant, que són imatges de, dels trailers que s'han fet amb motiu d'aquesta projecció eh? Um... Com, com arriba a vosaltres, com us assabenteu que s'està treballant en la confecció d'aquests eh, documentals i com decidiu, escolteu, això té molt de mèrit, ho hem d'ensenyar. De, de, sí. Bueno, pues yo a través del Jesús, que llegó a nuestra asociación, al Plan de Envoy, porque que a pedir información y esto, me puse en con... nos pusimos en contacto, y me estuve hablando del documental y del corto, y me lo enseñó y tal, y yo... Enseguida que lo vi, pues la verdad que me quedé enamorada, de, ¿no? Sí, de, y pensé, no, sí, él también me hacía la propuesta de que había que pasarlo aquí en Mataró. Y yo sí, enseguida, pues sí, se la cogí y digo, sí, esto, este documental y el corto, creo que, bueno, pienso que Mataró se tiene que ver, porque es muy importante. Entonces ya pensábamos que, que había que ponerse en contacto con la recerca de la memoria histórica, porque creo que ellos también están haciendo aquí en Mataró... Hacía mucho tiempo recopilando muchos datos sobre el tema de la, de la historia de la guerra de, de España y de los exiliados y de, de la gente que está en, en las cunetas y de, sobre la de también sobre la, lo de los campos de concentración sí. que hacen cada año uh -huh. también total que nos pusimos en contacto y a partir de ahí pues ya empezamos a a trabajar en este proyecto para que viniera aquí a... Modesta, sí. Modesta Rodríguez, del Grup de Recerca de Memòria Històrica de Mataró. Clar, eh, és molt important que hi hagi gent jove eh, que decideixi fer recerca també en aquest sentit i que ho faci a partir d'explicar-ho eh, amb, amb imatges, amb històries, que ens faci encara més proper tot el que, el que va passar. Perquè la, el problema que, que comença a haver-hi és que ja van, van passant els anys testimonis van desapareixent mm. i si no els mantenim viu aquest testimoni a través de, de, de documentals per exemple, doncs mm. Malament, no? Sí, doncs sí, tens tota la raó. Eh, sí, nosaltres, bueno, com ha explicat la Reme, ens ho va comentar, evidentment, jo ho vaig comentar als companys, dic, ei, que hi ha aquest projecte, jo crec que, que us sembla, sí, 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 tot el que sigui fer difusió de tota aquest, aquesta temàtica, endavant i a partir d'aquí ja vam començar a treballar-lo. I això que es dius dels joves, és, doncs, ens sembla correcte, perquè com, com va dir una vegada un company de, dels grups de memòria i tal, diu, és es que mm, comencem a ser grans. N'hi ha altres que són més grans encara i altres que, pobrets, doncs, van desapareixent. I, i deia, diu, és es que tenim data de caducitat. O sigui que el relleu és molt molt important i estem encantats de que hi hagi gent jove que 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 reprengui tot això i que tiri endavant, o sigui que amb ells estem. Tu I... <laughs> ja vas a dir alguna cosa, Remy? No, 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 jo no, penso no. que és millor que hablen ells. Jo oh, sí, no a amb que tenen els autors del de d'aquests treballs. Fem una cosa, fem una cosa, una maniorealització. Eh, uh, ehm, uh, si serà possible abans de parlar amb ells, mostrar i escoltar Uh, el tràiler el d'aquest documental uh, Mi Manzanica. És possible? Si, eh, uh, sí? Doncs així farem una cosa, si us sembla. Eh? Abans que ens en parleu, veiem una miqueta el tràiler i d'aquesta manera també ja ens anem posant una mica en situació. Per tant, tràiler del documental Mi Manzanica. ¿Sabes que me llamaba Tomela? manzanica nunca le dijo Carmina o Carmen, Carmencita nunca. Mi manzanica, ¿cómo está mi manzanica? Si tengo una ganas de ver mi manzanica, porque era más. Muy... <laughs> y le decía manzanica, te lo digo de verdad. Y nada más de ver la ilusión que él tenía de ver a su hija, no era capaz de todo. De todo. Lo hice y no me arrepiento de nada. El tiempo traicionero, el que siempre nos separa, el que siempre nos separa, ni tu corazón ni el mío. ¿Qué coño quieres esas cartas? ¿Nunca has tenido curiosidad por saber quién era tu abuelo? ¿Sabes? No recuerdo que nunca nos trajeras aquí. ¿Qué pero... quieres desenterrar, hijo? Pues aún no lo sé. ¿No vas a decirme nada? bé, eh, ja comencem a tenir interès per veure el documental sencer i el curtmetratge també eh, íntegrament, perquè aquí hem vist per més de les dues coses, eh? El documental Mi Manzanica i després del, de uh, Jotas de Barro amb aquesta um, recreació, amb aquesta <coughs> història, no? Um, que també... Uh, colpidora, eh? Hi ha, hi ha una frase que d'aquelles que, que hem sentit en molts llocs, no? Uh, aquí diu, què quieres desenterrar, hijo? No? Mm -hmm. I en moltes cases sí. hem sentit uh, uh, <coughs> aquelles expressions de, de, la guerra, millor no en parlem. Mm? Sí, sí. Oblidem-ho, oblidem, ja, ja, ja. oblidem ja, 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 ja. per la por, no?, ja, ja, ja. de les coses que van arribar a passar. Uh, a veure, què és mi manzanica? Qui és l'Aurora? Bé, començo parlant jo, potser perquè em toca una miqueta més a prop, però bueno. Eh, bueno, com hem pogut veure, la veritable culpable de que avui estiguem tots aquí realment és, és aquesta senyora que surt, que és l'Aurora Marco que és la, la meva besàvia uh -huh. i un dia va tenir la brillant idea bé, aquest i jo érem uns bailets, quasi recents sortits, no, crec que estàvem començant la universitat i tot, i va tenir la brillant idea un dia de far-nos a l'Ili i a mi, sentar-nos al sofà de casa seva i, i ens va explicar la seva història i a partir d'aquí realment ens va fer emprendre, jo crec que parlant jo, com, com Artur, eh, realment l'experiència més impressionant de la meva vida. I una mica explicava això, és el fet de com ella, eh, lo valenta que va ser en aquells temps, d'anar al front d'Aragó en busca del seu marit, que estava a la, a la guerra lluitant, mm -hmm, sí. com va anar a buscar-lo amb la seva filla, recint nascuda, perquè, el, perquè la pogués veure. Mm -hmm. Una història que fins llavors, eh, pràcticament, vosaltres desconeixíeu no en teníem ni idea. De fet, la meva, la meva besàvia no m'havia parlat mai d'això. I vaig trobar-ho interessant, per això li vaig dir a l'Helio, i, re, i realment el que ha aconseguit ella, a part d'explicar-nos la història que nosaltres descobrim una mica del nostre passat, perquè és molt important, aquesta famosa frase de si no coneixem el nostre passat estem condemnats a repetir els errors que han fet els nostres pares, avis, besavis, i desconeixem completament. I el que ha aconseguit ella, a part d'aconseguir aquesta experiència personal, és també aquest esperit col·lectiu, o sigui, realment, eh, com hem col·laborat en aquesta història, ja no només nosaltres, està col·laborat també Mataró, ara mateix, la Memòria Històrica, l'Associació de Veïns, sinó no ha aconseguit que col·labora un munt d'associacions, com també en el seu moment el grup de recreació històrica d'exèrcit de l'Ebre, és una mica llarg el nom, però, i també, per exemple, es va involucrar un Jotero Roberto Ciria realment ha aconseguit aquest esperit eh, que jo crec que és, el, el missatge que hauríem de donar. La memòria històrica no només és recordar el passat, sinó també és unir-nos per construir alguna cosa millor. No? Sí. Clar, i Artur Molina... Uh, i, uh, perdó, Elio, uh -huh. Elio Valero. Hi ha una cosa que... Um, la, la, la pregunta que segurament molta gent molt joveneta uh, es deu fer és per què, per què algú triga tants anys, tants anys, mh, pràcticament uh, cap a la recta final de la seva vida, per mh, explicar eh, uh, unes coses tan intenses, tan vitals, um, que van passar-li quan, era, quan era jove, no? Sí, suposo que és una cosa que ella portava molt temps guardat i sabent-se ja una dona gran, eh, tenia aquesta necessitat d'explicar-ho. I va esperar molt temps, però al final ho va aconseguir i ens va explicar tot això. I com una anècdota curiosa és que ella, de fet, les primeres gravacions que vam fer eren una mica per documentar-nos. Uh -huh. Vale, o sigui, de fet, el material del documental està fet de gravacions on només volíem documentar-nos per després fer una gravació que, com diguéssim, aquesta és la bona. Però un cop ella havia explicat ja la història, ja no va voler repetir-la, perquè deia, no, no, si portava això dins, ho he tret i ja, ja està, ja m'ho he tret, ja, ja no ho vull tornar a repetir, perquè ja a més això va ser molt traumàtic per ella i no volia reviure un altre cop però ella sentia que ja s'havia alliberat d'aquest pes i nosaltres teníem aquest material i llavors vam fer el possible per donar-li veu a aquest material un material que, que clar, en el fons també és el millor perquè és el de la primera eh, vegada que ho explica no? la primera la, que és quan hi poses més, uh, més emoció i quan uh, et surt més a dins uh, sense cap uh, artifici no? és autèntic eh... Mm -hmm. uh, um... Jesús, parla'ns una mica de com, com es pot eh, fotografiar, eh, com es pot mostrar en imatges, quin to, què li hem de donar perquè unes històries tan colpidores doncs, eh, eh, ens, arribin, ens arribin més encara. Bé, bueno, mm, primer dir que els mitjans eren pocs, com és habitual normalment quan comences a fer o quan participes, jo vaig intentar recolzar-los en el possible, tant amb el que podíem aportar de material com el que podia aportar de la meva tècnica d'anys de, mm -hmm. d'experiència. De, de I una mica la, el, el disseny de, de la fotografia eh, va anar lligat a la, a la càlida història. Vull dir, la fotografia que es fa d'interior intento que sigui molt càlida i després la, la fotografia d'exteriors realment van tindre bastanta sort perquè, diguem, que la llum ens va acompanyar, no? I abans, eh, després, a, a l'hora de muntatge i de tindre la colorometria, és quan es va ajustar per donar-li aquest to. Uh, sobretot, ja dic, els interiors muntarien... Uh intimitat amb, amb l'època que es retracta la, la Guerra Civil i després eh, el, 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 hi ha un altre espai que on és, passem a, a, les, a, les, a, les, dates actuals on, on s'explica una història veritablement, bueno, una realitat que ens està passant homes de 50, 50 i escaig d'anys sense feina, eh, despedits, que allà vaig intentar pues, potser fer un tipus de fotografia m -m més freda, no? més contrastada amb el sentit de més crua, més, eh, més eh, transportant la, la realitat, no? fent una foto més... Eh, més, eh, diria, quasi de documental. No? no volia ficcionar molt en aquest sentit. A on sí, ja torno a repetir, on sí vaig ficcionar molt i la vaig intentar fer molt càlica, és la història de, diguem, l'època republicana, no? per dir-ho així. Quina durada té el documental? És uns 20 minuts. Sí, uh -huh. Tots dos són documental mm. -hmm. i curtmetratge, ja són... D'uns 20, 20 d'aturada. clar, el documental explica un, un, una història, que és la de l'Aurora, que... Mm -hmm. uh, aquest viatge que, que fa amb la seva filla no? fins a l'Aragó per, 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 trobar el seu marit al front de l'Aragó. Eh, uh, no, no sé, jo crec que no... Deixem que es vegi el documental, no cal explicar al final o... Eh... Uh... Mm -hmm però <laughs> claro, no, tiene oh, que d'haver-lo eh? sí, jo crec que sí. els convidem a tothom que vinguin perquè... i, i t -t també estaria molt bé sentir la veu de... perquè sempre quan passes aquest tipus de documentals, això ho hem fet per exemple, en, en, ja fa uns anys vam estar fent per tot Aragó vam estar a Obon, vam estar a Benassal vam estar a diverses localitats i tothom tenia sempre alguna que dir sempre et trobaves algú que ens venia a dir, jo tinc el meu avi que... i li, li dèiem, grava-ho grava investiga, què has fet que encara no li has preguntat va, va, sobre va. això. De fet, aquesta crida es podia fer tothom, no? Sí, sí. La, aquesta és la part més maca. Sempre després de, de passar el curs, sempre hi ha gent que t'explica històries. I gent que no sap aquestes històries, però que va a casa i les pregunta. I gent que potser una setmana després et, et diu, hòstia, jo no tenia ni idea del que havien fet els meus, els meus besavis. I ar arrel d'això ho he preguntat i m'he interessat. I això és, és supermaco. I la, el documental, eh, el Jotas de Barro, és uh -huh. he vist també un fragment, Clar, també està molt ben recreada, eh, aquí, la la, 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 història, no?, de, en, el, en el front i, i, i clar, què, què, què expliqueu també a J.S. Barro? De, de fet, bueno, perdona, eh, però hi ha, hi ha, unes quantes anècdotes que, clar, vam anar a rodar a Obona, un poble, bueno, mira, ara just ara es veu la imatge, mm -hmm. eh, just en, en aquest lloc, en aquesta localitat, que era just a dalt del poble, en, les, una espècie de serrania que hi havia... Un lloc de Estam... comandament, sí. Sí, estàvem just allà dalt, i clar, els del poble, de, de sobte, molts no sabien que, que hi havia un grup de filmació, i van sortir aquell dia, van veure una bandera republicana, i sí. més faltava... Aquí sí. Més d'un li va agafar un atac de cor. Jotas de Barro. Sí. A veure, Jotas de Barro, jo bueno, em permetré el, eh, el moment de dedicar-li també a Jesús Roche, que és, és l'ànima també d'aquest curtmetratge, i una mica és l'explicació d'aquest pas eh, intergeneracional que vam viure a l'hora que nosaltres vam preguntar a la vasàvia, que no era la meva àvia, uh -huh. que això també creava una mica de confusió en el documental, perquè m'estava saltant un pas, uh -huh. i el, aquest pas era la meva àvia que podríem dir que és la part més grisa, perquè és la, la, la generació que ha volgut oblidar. Llavors, la idea de saltem-nos encara una altra més generació i ja estem al meu, al meu, al meu pare. I doncs, què és què s'ha fet d'aquesta gent? I doncs, el Jotas de Barro una mica intenta explicar això, que és el pas intergeneracional i una mica de fet, és el transcurs de la memòria històrica durant tot aquest temps i què està passant. Gent que, primer, els que, els que volien oblidar i els que han oblidat realment tot el que ha passat. I després la figura també de, del jove, que és el que s'interessa per la memòria històrica i és el, el que d'alguna manera ens agradaria que els joves també es poguessin reflexar, no? Aquest esperit d'investigació com a mínim per saber una mica què va passar. Mm -hmm. I aquesta frase, colpidora, eh? Uh, però que explica molt uh, uh, també la, la repressió, la por. Eh? Què quieres desenterrar, hijo? Eh? M'ha quedat, m'ha quedat. um, uh, uh, modesta, um, això que expliquen ells eh, uh, és el pa de cada dia. Molta gent, uh, fins de, suposo que hi ha hagut gent que ha marxat d'aquesta vida sense explicar res del que van viure i que va ser dramàtic i va ser una, va ser tràgic, per què? Perquè es callava, no es volia explicar, no es volia dir, per la por, pel que sigui, o per dir no m'entendran, no sé. Segur que sí. és així, no?, que hi ha molta gent que no ha explicat res, o que sí. ho explica cap, cap al final perquè un net per el, ho, ho pregunta. Pel que sigui, no, fonamentalment per la por. Jo els hi explicava una anècdota, que la torno a explicar, que era, eh, em vaig trobar, potser fa set anys, no sé, en una conferència que es feia a la biblioteca aquí a Mataró, i al sortir, bueno, jo portava el meu pin, i un home, potser d'uns 80 anys, se m'apropa al veure el pin, mira que tal que qual... Però, perdó, un moment, eh? per als que estiguin seguint el programa per la ràdio, un pin, que és la bandera republicana. Eh? Sí! Mm -hmm. el pin. I, i l'home em deia, ui, de segons quines coses millor no parlar. O sigui, la por que encara tenia aquell home d'això fa 7 anys. Mm -hmm. Doncs encara tenia aquesta por. I després això de, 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 no, de no parlar. Jo, de veritat, que vull agrair molt a, a aquesta gent, perquè dèieu, he escoltat a la meva àvia, sí, molt bé, però no tothom eh, recull aquest testimoni, i vosaltres l'heu recollit, i això està bé, perquè sí, et poden explicar, però algú dirà, eh, ah, la història de l'abuelo la Cebolleta, ah, la mira, a ah, esto para que le voy a hacer caso, eh, i, i no, i heu tingut la cosa d'escoltar-lo com hi ha molta gent jove que de veritat ens hi donem les gràcies perquè d'això es tracta. Reme i avui tindrem oportunitat de veure-ho, eh? Sí. perquè vosaltres també eh, us heu posat les piles en aquest sentit. Sí, sí, no, I això no, de, no podem passar per De l'Associació de Vecinos del Plan de Bohem no m'ha posat la pila totalment. Una cosa que queria jo recalcar del, del, del corto, de este de J. de Barro, és també que ahí, para mí, yo cuando lo vi también, habla de la generación de intermedia, del abuelo, ¿no? del padre uh -huh. y esa generación que es Cris como tú has dicho antes fracasada también porque se ve que él está una depresión porque está en el paro o sea yo me hice la reflexión esta digo es el nieto de un, del perdedor de la guerra ¿no? que murió el abuelo luchando su padre también está, es un luchador cuando le explica al final y él ahora se siente eh, que está en el paro con cincuenta y tantos años de digo, digo, es que es como que los perdedores seguimos perdiendo. Pero a la vez está ahí el, el hijo, que es el, bis, el bisnieto, que, que le tira al, al, al padre, y no, tienes que levantarte de ahí, vamos a buscar al abuelo, y tienes que, que... Entonces la esperanza, ¿no? Para mí, lo que tú has dicho antes, que no... Lo, esto no es solamente para recordar la memoria, recordar, sino es para que entre todos hagamos una red, una charcha para levantarnos. i que no continuem sent els perdedors sempre. Que... <laughs> uh, si en voleu més, oients, uh, espectadors, avui a les 7 a l'Espai Gatassa uh, us esperem amb aquesta projecta d'aquest documental i aquest curtmetratge. Moltes gràcies, de veritat, als autors uh, per haver vingut a explicar-nos l'experiència i gràcies també al grup de recerca de memòria històrica i a l'Associació de Veïns del Pla d'en Puc dir si són tres segons, sí, perquè ens estan esperant. Sí, pràcticament tres segons. Acabar amb la frase eh, el jurament que van fer els deportats quan van alliberar els camps de concentració, que totes aquestes coses van dir, es van conjurar i, i, i van jurar que nunca més passaran aquestes coses en ningú lugar i contra nadie. Molt mm -hmm que així sigui, o així hauria de ser. Um, res, d'aquí un momentet ens posarem al dia d'altres coses que podem fer aquest cap de setmana. A part d'anar avui a l'Espai Gatassa a veure la projecció d'aquest documental i aquest formatatge, hi ha moltes altres propostes. El Mirador, a Mataró Audiovisual.